Això que estic veient és la portada del disc Qui soc curant. I a sota veieu que posa Quinsukuroi. I si parlem de Quinsukuroi, aquí estic jo. Soc Tomàs Navarro, psicòleg i escriptor, i el 2017 vaig publicar un llibre que es deia Quinsukuroi, neolligant caps. Quinsukuroi, l'art de tenir cura de les ferides emocionals. De què va? Va de resiliència i proporciona eines per gestionar l'adversitat, superar els problemes i en aquest dia a dia, que a vegades és una mica complicat, poder en sortir-nos. El vaig publicar el 2017, s'ha traduït a molts idiomes i un bon dia vaig rebre un correu d'una tal Anna que em donava les gràcies i em va posar molt content. Vull dir, en rebo, no penso que rebo tants, com us podeu imaginar, però en rebo correus donant les gràcies i em posa molt content. I després vaig rebre un segon correu que deia, mira, escolta'm aquestes cançons, perquè, com molt bé dius al llibre, del dolor he fet art. I aquestes són les cançons que m'han inspirat, no? A aquest procés que he tingut de superar l'adversitat, en el que m'ha ajudat molt el llibre Quinsukuroi. Les vaig escoltar i em vaig quedar enamorat. Em vaig oferir a fer-li el pròleg del llibre, del disc, encantadíssim. Sempre parlem de llibres als escriptors, doncs no és un disc, és un llibre. Li vaig fer el pròleg, encantadíssim, i m'ha anat enviant cançons. Puc dir que he tingut la sort d'escoltar-les abans que molta gent, no, abans que ningú no, però que molta gent sí. I tinc un missatge per vosaltres. Primer, feu del dolor art, com l'Anna. Segon, gaudiu del llibre i de totes les emocions que ha posat en cada cançó, que són maquíssimes, superboniques, molt sentides. I tercer, compartiu amb gent que pugui estar patint aquestes mateixes cançons i aquest exemple, perquè l'Anna és inspiradora. I tenim l'obligació d'inspirar la gent que tenim al voltant, i més si coneixem a l'Anna i el procés que ha fet. Així que, Anna, tota la sort del món amb aquest nou disc. Escolteu moltes vegades aquestes cançons i compartir-les com faré jo, encantadíssim. Espero que vagi bé la presentació del llibre i espero... del llibre, els escriptors, veritat com som, del disc, i que molta gent pugui tenir la fortuna d'escoltar-ho. Molt bé, adeu.